cas, diguem-ne, aquesta batalla de Sant Corneli, doncs es veu un cos de la legió, va encerclar una part dels republicans, i bueno, molta gent els van portar a Tremp, i a la fusellada hi va haver també una matança d'aquestes. Aquesta era el marc de la guerra. L'anterior, diguem-ne, el juliol 36, és quan des de Tremp, quan des de... Moltes gràcies per tot.